humanitat, sense deixar a banda la defensa dels interessos econòmics, mitjambientals, cívics, polítics i culturals dels valencians. Denunciar tota forma de corrupció política, econòmica o injustícia social. Si som el que som, serem. Si som el que som, no serem. I nosaltres volem ser, ara i sempre, valencians. Valencians, en peu al SEMSE. Visca València! Visca!